Això és el que sou, uns fills de puta! I encara no ho sabeu! Primero, Ilaine, tío, Ilaine. I he intentat entrar cap a casa meva i el mosso així, donant-me... Bueno, una violència increïble. És una dona de 52 anys. Sí. Mira cómo se escapan los hijos de puta. Ja, és que està en un atac d'ansietat. Mira cómo se escapan. Fins l'ascensor, que estaven tots a l'ascensor, gent de l'edifici, i han entrat i han començat a arrear. I això no es fa i ara necessita una ambulància.